Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Sols 28 vots diferencien els resultats electorals entre el PP i el PSOE a Gandia. Resultats molt igualats a tota la Safor durant el 23J. Com ja sabran, el Partit Popular ha guanyat les eleccions generals, encara que s'ha produït pràcticament un empat entre el bloc de l'esquerra i el de la dreta. Però què ha votat la ciutadania hacia la nostra comarca? A Gandia es reflecteix clarament aquest empat entre els dos blocs a només 28 vots de diferència entre el Partit Popular i el PSOE. Concretament, el PP ha sigut la força més votada a Gandia amb 12.834 vots, la qual cosa suposa el 35,10% del percentatge dels vots. I com diem, pràcticament ha aconseguit un empat amb el PSPB-PSOE, que aconsegueix 28 vots menys, 12.806 vots, el 35,02% dels vots emesos. Vox ha sigut la tercera força més votada a Gandia, amb 5.331 vots, el 14,58% del percentatge, i Sumar és la quarta força, amb 4.878 vots, la qual cosa suposa el 13,34% dels vots emesos a la ciutat de Gandia. 28 vots en una ciutat de més de 76.000 habitants. Sols 28 vots de diferència. Però n'hi ha una bona notícia. Hem tret 3.313 vots més que en les anteriors eleccions generals. 3.000 vots més. Prieto ha parlat de remuntada dels socialistes i que del que es tractava era de continuar avançant. I és un resultat molt bo que ajuda a lo més important, que és que, en independència de lo que passe en Espanya els pròxims dies, Pedro Sánchez, el Partit Socialista, gràcies a l'esforç de tots, ha remuntat el resultat electoral i ha tret un resultat electoral que avui li permetria seguir avançant, fer que Espanya continuï avançant, que era el més important. Mirar endavant, com deia el nostre lema electoral. Mirar sempre endavant, fins i tot en les circumstàncies més difícils. Per cert, una jornada electoral que en el cas de Gandia transcorria sense cap incidència destacada. La regidora de Seguretat de Gandia, Lídia Morán, no sols ha posat en valor la normalitat, sinó també la constitució dins del termini i en forma dels col·legis electorals i agraïa als cossos i forces de seguretat de l'Estat i a funcionaris, així com als components de les meses electorals, el treball realitzat ahir diumenge perquè tot isquera bé. I si a Gandia el Partit Popular ha sigut la força més votada, a Oliva i Tavernes són els socialistes els que han aconseguit un major nombre de vots. A Oliva, el PSOE ha sigut la força més votada, amb el 34,07% dels vots, concretament ha aconseguit 4.159 vots, li segueix el Partit Popular amb el 32,32% dels vots, és a dir, 3.935 persones depositaven la papereta dels populars a Oliva, la tercera força ha sigut Sumar, amb el 17,13% dels vots, en concret 2.091 vots, i la quarta força a Oliva ha sigut Vox, amb el 14,13% dels vots, és a dir, 1.725 paperetes. Dades molt similars a les d'Oliva s'han registrat a Tavernes de la Valldigna. La força més votada ha sigut el PSOE, amb el 34,10%, és a dir, 3.204 vots. Per part seua, el PP, la segona força més votada, ha aconseguit 2.983 vots, el que suposa el 31,75% del percentatge. La tercera força més votada a Tavernes ha sigut Sumar, amb el 21,84% dels vots, amb 2.052, i Vox és la quarta força a Tavernes de la Valldigna, amb el 10,47%, amb 984 vots. Ens centrem ara en els resultats electorals del 23J a la resta de la comarca, deixant de banda Gandia, Oliva i Tavernes. També en tota la Safor s'ha produït uns resultats molt igualats.
Les Afores mostra com una plaça forta de socialistes, ja que encara que s'ha produït una victòria del Partit Popular a la resta de la Comunitat Valenciana, a la nostra comarca són majoria les poblacions en les que el Partit Socialista ha aconseguit una victòria en este 23J, amb 16 municipis, front als 14 en els que triomfa el Partit Popular i l'únic on Sumar Compromís obté el millor resultat, que no és un altre que Potries. Ador, Alfauir, Almoines, Berreguard, Beniarxó, Benifairó, l'Alqueria, La Font, Llocnou de Sant Jeroni, Miramar, Oliva, Piles, Rafelcofer, Simat, Tavernes i Villalonga són les localitats on el Partit Socialista s'ha fet amb la victòria. Pel que fa al Partit Popular, són majoritaris en Almiserà, Barx, Beniflà, Benirredrà, Castellonet, Daimús, Real de Gandia, Gandia, Guardamar de la Safor, Palma de Gandia, Palmera, Ròtova, Xeraco i Xeresa. En tots els municipis de la comarca, la primera i la segona força política són sempre o bé el Partit Socialista o el PP, amb l'excepció de Potries, que, com dèiem, Sumar Compromís es fa en la primera posició, i en Benifairó de la Valldigna, on és de Yolanda Díaz, són la segona força més votada. De deu o espectacular són alguns dels qualificatius que més es van escoltar aquest cap de setmana a Oliva. I és que la ciutat de Centelles vivia dos dies de festa gran, amb les entrades cristiana el divendres i l'entrada mora el dissabte. Dues entrades que van poder seguir en directe des de Telesafor i que no van defraudar. El divendres era el torn de l'entrada cristiana, que enguany estava capitanejada. El dissabte va ser l'entrada mora, que una vegada més va sorprendre per la seva vistositat. Enguany la capitania l'ostentaven la fila dels mudèjars. Si volem tornar a veure les entrades cristiana i mora dels moros i cristians d'Oliva, les repetirem aquest cap de setmana, tant el dissabte com el diumenge, a partir de les 18 hores en Telesafor. A més, les podran veure les dues seguides cadascun dels dies. Tal com avançàvem fa dues setmanes, les obres de construcció del nou depòsit de pluvials en Clot de la Mota obligaven a traslladar la zona de l'Hora a altres carrers del nord i sud de la platja de Gandia. Amb esta mesura, l'Ajuntament tracta d'evitar una indemnització de 60.000 euros. L'empresa adjudicatària del servei demanava esta quantitat per les 188 places de pagament de la zona que estaran anul·lades durant aproximadament dos anys per les obres. L'Ajuntament de Gandia ha habilitat de manera compensatòria i provisional altres dues àrees de zona morada a la platja de Gandia. Fins al 15 de setembre, tots els dies de 10 a 21 hores caldrà pagar per aparcar en alguns carrers de la platja. Una decisió que, segons indiquen des de l'Ajuntament, facilitarà l'arribada de persones no residents a la platja de Gandia durant l'estiu. Pensábamos que se iban a quedar más en la zona donde supuestamente han hecho las obras y bueno, pues es complicado el aparcar aquí. Por ejemplo, te vas al puerto y bueno, si quieres ir a cenar o quieres ir a comer es imposible aparcar, y con la zona esta pues sí tienes la posibilidad de por lo menos estar dos horas, aparcar e irte otra vez a casa. Si no, no puedes coger el coche. Tiene sus pros y sus contras. En total hi haurà 187 noves places de zona morada en compensació per les del Clot de la Mota. Segons indicava la regidora de Turisme de Gandia, Balbina Cendra, esta mesura d'urgència donarà facilitat per aparcar en àrees que habitualment són ocupades per vehicles que no tenen una rotació adequada. Segons alguns residents, de moment, estes places estan buides. No, yo tengo ahí el apartamento y tengo mi garaje, eso, pero me fastidiaría tener que pagar en una cosa que no se ha hecho hasta ahora. Son las de la mañana cuando está lleno y está vacío. Respecto a otros años, y a estas horas ya no había sitio. Estoy esperando a mi hijo que viene de venido a pasar el día con los abuelos y mis nietos. Y ayer le llamé por teléfono, ten cuidado, lo conoce, que nos han puesto ya como en Madrid. Hala, a pagar. Y lo veo fatal porque siempre ha estado todo esto, pues eso, las plazas libres, y ahora de pronto pues hay que pagar y es un fastidio para toda la comunidad de por aquí. Des del sector de l'hostaleria i comerç, el president de Tisafor, Amadeo Faus, acceptava esta solució en nom del col·lectiu, encara que reclamava més aparcaments perifèrics. Alguns comerciants també veuen acertada la decisió. Y bueno, llevo aquí toda la vida y considero que lo que han hecho me da la impresión de que es acertado. No en un futuro muy lejano, indudablemente será muy productivo para esta zona.
Altres comerciants de la zona opinen que és una decisió que afecta tant als turistes com als propis treballadors. A los negocios por lo menos que le den un ticket. Pagamos impuestos todo el año y trabajamos dos años. Que venimos con el coche cargado, vamos con el coche cargado, no podemos aparcar. De hecho, está todo vacío. Además, es una vergüenza una Uquia si es una playa de Gandía. Un sitio tan grande es que no viene al caso. Si nosotros, por ejemplo, hacemos un servicio al mediodía y aparcamos el coche, por ejemplo, a las 12, tendríamos que ir dos veces, en este caso, a poner 4 euros máximo para hacer el servicio del mediodía. Entonces estamos hablando que es bastante dinero. La gente se ha quejado por el coste y por los precios. ¿Por qué no han puesto un sitio para que aparquen los trabajadores? Si miran por el trabajador, que si están ganando 40 euros, 50 euros, 60, lo que cobren, se tienen que gastar 8 o 9 euros aparcando. No creo que es lógico. La lluna se amaga y el sol comienza a ir. Pero tú no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.